Tots recordem quan abans de la pandèmia parlàvem que tenim que ser proactius, que tenim que fer consultes, que les consultes eren com l'única manera, una de les maneres de disminuir el número de visites, però tots recordarem que tenim moltes dificultats. Jo recordo pues, que a dures penes podíem arribar a un 1,6% de pacients que utilitzaven la consulta. Què va passar? Que bueno, va passar l'impensable. Va arribar la pandèmia i d'un dia per un altre, de repent van passar de que pues, estàvem confinats, no podíem accedir als CAPs, la població estava molt angoixada, els professionals estaven molt angoixats i d'un dia per a l'altre van tindre que utilitzar noves vies de comunicació en els CAPs i els professionals, sense preguntar, sense cap tipus de solució i venga, a les braves, allà que va, no? Què va passar? Que les línies dels CAPs es van col·lapsar, les línies d'entrada, les línies de sortida, no donàvem a l'abast, tenim unes agendes que eren monstruoses, que arribaves a casa i moltes vegades continuaves treballant perquè et senties com l'obligació de que hi havia pacients o demandes que no havies pogut resoldre. Bueno, era una situació una mica desesperant. Però fent una mica un anàlisi de la situació, ens vam adonar ràpidament de que hi havia uns canvis substancials. El primer de tots era que per primera vegada l'usuari feia una demanda i no com hasta abans de la pandèmia, no? Que venien al CAP, els usuaris el que feien era que demanaven visita pel metge i l'infermera i no sabies veritablement què és el que estava passant. Un altre fet insòlid era que l'usuari et dia el motiu de la demanda, quan això normalment era una situació bastant rara i poc habitual, no? I si per si no si fos poc, se'ns va ficar molt més fàcil el fet de que les demandes no les tingués que gestionar directament el metge. Se va obrir la possibilitat de que les pogués resoldre algun altre professional que no fos el metge de referència. Llavors, què va passar? Pues que per si no fos poc, ens vam trobar que no tenim aquella immediatesa que es donava abans de que l'usuari li tenís que resoldre la demanda perquè el tenís davant, no? Et donava com un marge de resposta. O sigui, vam passar d'unes agendes que no coneixia realment què li passava a l'usuari fins que no el tenís assegut a davant, a poder ser proactiu. Què va passar? Això pues, tot no eren ventajes, evidentment van haver inconvenients. Ens vam trobar que una mateixa demanda pues, podia entrar per 4 o 5 vies diferents, que un mateix usuari podia fer 4 o 5 demandes, o que hi havia demandes que anaven saltant d'una agenda a una altra fent les agendes pràcticament monstruoses. Tot això sumat a que es va diluir un poc el paper del metge i l'infermera de referència per les circumstàncies que tots coneixem, aquí va ser quan ens vam adonar de la figura de l'administratiu sanitari, com aquella persona que ens podia ajudar a ficar fil a l'agulla i a resoldre un poc aquesta situació que era un poc caòtica, no? Llavors, què va fer l'administratiu sanitari? Bàsicament, el que va ser ens va ajudar a gestionar les demandes dels usuaris, a ordenar les demandes dels usuaris, a agrupar les demandes dels usuaris, a fer que aquelles visites que estaven duplicades, a eliminar-les. O sigui, va ser un canvi brutal. Llavors, què va passar? Bueno, va anar passant una onada i una altra, i entre una onada i una altra, al maig de l'any 2021, ja tenim una idea prèvia de com feu, vam decidir donar un pas més enllà. I bàsicament va consistir en ficar de relleu la figura d'aquest administratiu sanitari que ens havia sigut de tanta utilitat en moments molt difícils. ¿Vale? Com ho vam aprofitar, aquesta circumstància? Bàsicament vam crear el que nosaltres entenem la UBA3. En què consisteix? Vam agafar 3 metges, 3 infermeres i els seus pacients els vam assignar a un administratiu de referència. Fins aquí res nou, és el que s'està fent a molts llocs, no? O sigui, se fica un administratiu de referència el qual el que fa és gestionar les demandes d'aquells professionals. El toc de distinció va ser que, aprofitant l'experiència i les circumstàncies viscudes, vam veure que aquest administratiu també tenia que gestionar totes les demandes d'aquells pacients, evitant que aniguessin a altres administratius que no coneixien aquells pacients. Què va fer això? Va fer que la resolució de les demandes fos molt més efectiva, molt més eficient i que el grau de satisfacció per part dels usuaris era, bueno, impressionant, no? Perquè veien que un usuari feia una demanda i que aquella demanda d'alguna manera se finalitzaria, amb la qual cosa donàvem una atenció de molta més qualitat. I per si no fos poc, va obrir la porta a que, com l'administratiu ja relacionava tots els dies amb els mateixos professionals,
els coneixia perfectament i podia negociar amb ells doncs, els diferents circuits i tindre un feedback més immediat. Més immediat vull dir que quan detectem un problema o alguna cosa que no funcionava o havia canviat un poc la circumstància, per dir-ho d'alguna manera, de que hi havia augmentat la incidència o alguna baixa, podíem adaptar molt més ràpidament aquest circuit. I això no és tot, o sigui, també ens va servir com una mica de model per a aplicar els canvis que anem aplicant als diferents circuits als altres equips assistencials, amb la qual cosa, en certa manera, ens han beneficiat tots. I jo crec que, bueno, Pepita us explicarà què li ha suposat també a nivell, a ella com a administrativa, aquest canvi de manera de treballar. Per a mi ha sigut un canvi molt important de la manera de treballar antigament a la manera de treballar d'ara, perquè abans gestionàvem una visita i diem dia hora i havíem acabat. Ara la manera de treballar és molt més proactiva, perquè comences i finalitzes tot un procés, sempre en contacte directe amb el pacient. I això dona una qualitat important a la feina, que ens ha anat molt bé, l'experiència ha sigut molt bona i volem continuar endavant en aquest camp. Jo per acabar simplement voldria dir una cosa. Nosaltres no hem inventat res, o sigui, bàsicament el que hem fet ha sigut utilitzar els recursos que tenim al nostre abast. I els hem intentat adaptar de la manera que nosaltres creiem més convenient. Tenim dificultats, ens van sorgint canvis, ens van sorgint nous reptes. Jo crec que tots tenim la capacitat d'intentar buscar una solució i la solució té que venir des de dins de l'equip. Estem en un moment que jo considero que és un moment d'oportunitat, un moment de fer canvis. I els canvis els tenim que fer dins dels equips, perquè són de l'única manera que jo crec que realment poden funcionar. Si hem sigut capaços d'adaptar-nos a la pandèmia, d'adaptar-nos a les diferents circumstàncies, jo crec que també serem capaços de resoldre la situació en la qual estem.